Pues en principi, bé, no? Molta il·lusió, moltes ganes, esperem que s'aguanti el temps, que per mi és una joia, encara que estigui núvol és una joia, perquè serà el primer any que podrem dur a terme la xatonada popular de Calafell aquí a la plaça del Port. Encara tinc la il·lusió de que l'any que ve, que serà l'últim meu, puguem disfrutar d'aquest esdeveniment amb sol, perquè crec que el marc, bueno, és un marc incomparable. Pues, aquest any servirem 1.100 racions, que es reparteixen entre els 5 restaurants que teniu aquí ubicats en aquestes carpes, com són l'Allotjament Antiga, el restaurant Campilis, el restaurant Casa Pedro, el restaurant Eusebio, el restaurant Milán, i a més hi ha una degustació que ens fa el grup de Gust és Nostre, que per cert jo l'he provat i és boníssima. En principi hi ha 80 nens que ens faran aquí una degustació de xató infantil, que ja portem, doncs, amb nata als col·legis d'aquí del municipi, i els de tercer i quart, els nanos de tercer i quart, doncs, bueno, els hi va ensenyant una mica rona en què consisteix el xató, perquè d'alguna manera, doncs, allò que diem sempre, no?, que no es perdi la tradició, i ara d'aquí un ratet, doncs, es posaran aquí a fer-nos el xató i, bueno, després ja el degustarem també, a veure què tal els hi ha sortit. Com fa la cançó? Pica què? Pica ben fort, pica ben fort, pica, repica, pica, repica, pica ben fort, pica ben fort. Pica l'esmella! Pica l'esmella, pica l'esmella, pica, repica, pica, repica, pica l'esmella. Pues molt bé, perquè ho fan amb molta il·lusió, estan molt contents. Aquí la Mar, doncs, m'està dient que sí, que ha posat ametlla, no? I que t'agrada molt, no? Veus, veus? I a tu també, no? Sí. Bueno. I ara què? I després ho menjareu o no? Sí. Sí? Jo ja n'he menjat. I convidareu amb algú? Amb els pares? No? Tu menjaràs tot tu sol? Home, no siguis tan egoista. És un plaer veure'ls aquí any rere any, com van passant, doncs, diferents canalles aquí, doncs, aprenent de gent que ens ajuda molt, del Pos i Oli, que és un col·lectiu que de forma totalment altruista, doncs, ve i fa tota la feina que fa, i ells també veuen representar, doncs, un mirall, no?, de gent que té, doncs, uns moments per compartir i fer tot el que estan fent. Jo he preguntat si realment ja ho havien fet l'any passat, si hi havien posat, si ho compartiries amb algú, perquè després això ho compartiràs amb algú, el xató, o t'ho menjaràs tot a tu sola? No, ho compartiria amb algú. Amb algú, no? Veus que bé? És un nen, eh? Amb un nen ho compartiràs? Ah, molt bé, molt bé. Molt bé.